ja estem en el penúltim vídeo del nostre taller d'iniciació a l'escriptura creativa. Este vídeo ja us he dit que té un títol molt desagradable, que és que escriure és vomitar. I és que és de veres. Escriure, primerament, si volem avançar, hem de vomitar tot allò que vos deia que hem d'anar pensant i coguent en el cap. Hem de tindre tota aquesta documentació, aquesta escaleta, aquesta estructura que hem preparat, tota aquesta intenció, el saber què narrador gastar, tota aquesta reflexió prèvia a escriure la història, l'hem de tindre meditada i consensuada amb nosaltres mateixos. Una volta tinguem aquesta faena feta, ja tenim quasi el 80% de la faena feta. Però ara falta sentar el cul en la cadira i vomitar sense ningú tipus de retenció tot el que volem dir. Ens sentem i escrivim. Escrivim cada dia un ratet, cada setmana, cada 2 dies, a ser possible cada dia. Però jo sé que a vegades és un poquet impossible la manera d'organitzar-nos del dia. Però bé, hem de tindre una rutina d'escriptura. L'escriptor és com una formigueta que té molta perseverància i molta calma. Poquet a poquet vas escrivint, escena darrere d'escena, capítol darrere de capítol, i poquet a poquet tenim una novel·la estupenda. Però, si som uns impacients, uns inconstants, no acabarem res. I esta és l'ensenyança, jo crec, que més gran que vos vaig a donar, que escriure és perseverància a tope, constància i no morir en l'intent. Anem a veure. El que vos deia, ho ha de sentar-se en una sessió d'escriptura i escriure tot allò que vol dir. Si ja tenim clar què anem a escriure en esta sessió, quina escena anem a contar, escrivim-la. Més mal, més bé, més a tranques i barranques, però ja tindrem un punt de partida sobre el qual anar corregint i anar afegint coses restant el que siga. Està clar que tindrem diverses sessions d'escriptura al llarg de X temps, que per a poder enganxar una a l'altra hem de revisar un poquet el que hem escrit en la sessió anterior. Sí, això és molt perillós. No és convenient rellegir tot el que hem escrit abans, perquè si tenim una horeta escassa per a llegir en el dia, per a dedicar a l'escriptura en el dia, i anem a gastar 3/4 d'hora rellegint l'anterior i sentim-nos fatal perquè el que hem escrit és una basura i està molt mal escrit i ho he de corregir i que fatal i que horror i que... Començarem a escriure malhumorats, tristos, amb poca confiança en una mateixa, i això és molt trist. No siguem els nostres primers castigadors, els primers impostors. Això és una altra història, el síndrome de l'impostor, d'això ja parlarem més avant. El síndrome de l'impostor, en resum, és quan fem això, quan ens castiguem a una mateixa pensant que som un bodrio d'escriptors. Bé, relax. Quan escrivim molt, ens emborratxem un poquet del que hem escrit i ja no tenim una visió crítica de res, ni per a bé ni per a mal. Així és que, com vos deia, reprenim la història, hem d'intentar vomitar tot el que hem de vomitar i no rellegir molt ni detindre'ns a corregir en aquest moment. Quan ja tinguem tot el grosso de la història redactada, o una gran part de la història redactada, ja corregirem. Perquè està clar que quan comencem a escriure solem escriure mal. Es té que això. Solem tendir a utilitzar subordinades rares, veus passives estranyes, estructures de frases que una volta relletges dius, mare meua, hem de tractar de simplificar. Escriure una cosa molt rimbombant no sol portar a res bo. La escritura ha de ser fluida. És més, hem de provocar que la lectura dels nostres textos siga com una aigua mansa. Ho ha de llegir amb calma, no intentant rellegir a veure què volia dir aquí. No anem a sorprendre a ningú amb paraules estranyes, amb buscar sinònims molt raros, unes coses... esta persona sí sap quantes paraules, si el lector no sap esta paraula el que vol dir,
val? En algun moment podem enriquir el vocabulari, però n'hi ha moments en els que dius, però en sèrio era necessari utilitzar este sinònim que no gasten des del segle XV? Pues no era necessari. Anem a intentar fer que el lector no ens odie, que siga el nostre amic. Com tractem a l'amic? Bé, el fem sentir a gust, el fem sentir còmode i que es senta còmplice de la nostra història. Pues això és l'escriptura. Intentar simplificar tot allò que hem vomitat. Que ja ho farem quan estiga tot aquest gros de la història redactat, entonces posem a polir l'estil. I és que un escritor, si té perseverància en la seva història, pot arribar lluny, perquè la base de tot és sentir la història i sentir els personatges. Has d'estar profundament enamorat de la teua història i sentir una necessitat imperiosa en què has de compartir-la en el món i redactar-la, perquè si no tens eixa passió per la història no la vas a poder acabar. Has d'estar terriblement enamorat de la història i dels personatges. Siguin bons o roïns, això dona igual, però hem de tindre-los un amor tremendo, perquè anem a estar moltes hores en ells i van a donar-nos molt mal de caps. Hem de tindre de veres molta paciència i mimar-los molt, val? I és que un escriptor és escriptor perquè necessita ser-ho. No ha de pensar en si la fama o els diners o tot això, perquè és que això el més probable és que no arribi. Si arriba, perfecte. Si podem guanyar algo de l'escriptura, fenomenal. Però el punt de partida per a poder acabar una història i per a poder ser algú feliç amb la seva obra ha de ser sentir-la, tindre ganes d'expressar-se i avant, però no pensar en aquest fruit econòmic, perquè això és una cosa que està molt lluny, que costa molt d'aconseguir i no anem a equivocar-nos, això és una carrera de fons en la que hem d'entrenar-nos a tope, com si anàrem a fer una marató. Resumint, l'important és escriure, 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 vomitar tot allò que tenim en el cap i que hem preparat, i ja reescriurem i polirem tot això que tenim escrit. Però el punt de partida és volcar-ho tot, sense ser crítics amb nosaltres mateixes, no fer-nos mal, no rellegir en una visió massa crítica. Ja arribarà a aquest punt. En un principi, és que això que estic dient-vos, si no s'heu posat a escriure una cosa llarga, és molt difícil que ho entenga, però en el moment tingues la necessitat d'escriure aquesta història de la que tens en el cap o que estem parlant. T'assentes diverses vegades, comences a escriure, siga frustrant, comprendràs la importància del que estic dient. No tires la toalla, has de ser perseverant. Primer tens que sentir que vols escriure alguna cosa. I una volta tens clar de què vols escriure i de qui i com, redacta-ho. I ja ho polirem. I res, fins ací el nostre vídeo penúltim. Ja sols en queda un i parlarem del final de tota obra, és l'edició, l'autoedició, la diferència de les dues coses, què fem en una obra quan la tenim acabada, això en l'últim vídeo. Moltes gràcies, una volta més.